De tant que t'estimo, t'abonyego. Les veritats fan perdre les amistats, diuen. El cas és que aquesta colla d'amics terratencs del Terrat se les diuen pel davant i pel darrere les veritats, però no arriba mai la sang a la platea, tot i que cal advertir els espectadors que hi ha un moment clau que, per uns segons, un no sap si forma part del guió o si ha estat un accident de veritat i el cor et fa un salt per si un dels personatges no hagi pres mal. Els personatges més coneguts que han fet una llarga trajectòria al voltant del Terrat, la productora creada per Andreu Buenafuente, juga a trobar l'èxit de la temporada, ni que la temporada en qüestió arribi 20 anys després del primer intent. En 20 anys, tots plegats han acumulat experiència, fracassos, encerts, èxits i frustracions. En 20 anys, a més de veure les coses i les il·lusions d'una altra manera, no han pogut evitar de perdre una mica o molt de cabell alguns, engreixar malucs als altres o fer panxeta o panxota, segons qui. Fins al punt que la retrobada per remuntar aquell Romeu i Julieta de tota la vida es converteix en la clau humorística de la història d'amistat. L'encert d'aquesta comèdia, presentada al Teatre Coliseum, és que l'autoria és d'una generació més jove, Enric Cambray i Israel Solà, i que els intèrprets, per tant, es troben a les mans d'una direcció d'un temps nou que té l'avantatge de no haver viscut el temps passat del Terrat i d'imaginar-lo amb una certa dosi de mite, cosa que reforça el quid de la ficció. L'èxit de la temporada té una arrencada que diria que vol despistar els espectadors, preparant l'estrena de Romeu i Julieta amb el mètode de taules de la vella escola. Però de seguida, afortunadament, a partir de l'escena sorpresa que ho capgira tot, transporta els mateixos espectadors fins a la part més sucosa de la comèdia, que proporciona el que una comèdia pretén, que faci riure una bona estona. Una comèdia com aquesta, amb molt de ritme i amb poques concessions al repòs, requereix gent bregada en l'ofici. Tots ho són. Les circumstàncies han portat la comèdia l'èxit de la temporada, finalment dèiem, al Teatre Coliseum. La tria d'un dels teatres més grans reflecteix l'ambició del projecte, sempre que el corcó del coronavirus no torni a fer de les seves i no obligui la companyia a esperar 20 anys més de confinament al Terrat de casa per aconseguir de debò l'èxit de la temporada. Si d'autres se relèveront, si